punts d'aquest informe d'una manera sintètica per tal d'extreure'n els punts clau. De fet, aquest informe, com també s'ha ja apuntat al principi, respon a la necessitat d'un canvi de model de finançament de la cultura per tal que sigui sostenible i que atengui a la vegada les necessitats de la realitat social, de les polítiques públiques, dels receptors, dels donants i dels mediadors, que són els agents bàsics que tracta aquest informe. Cal tenir en compte que cal reorientar les polítiques culturals, econòmiques i fiscals vigents fins ara d'acord amb la realitat catalana d'avui, que és molt complexa i molt heterogènia. Les mesures i estratègies que proposem i que trobareu en aquest decàleg són obertes i el que manifesten la voluntat de ser un punt de partida per una negociació més àmplia pels operadors del sector. És a dir, aquest decàleg conté una part de principis i una part de propostes. Jo comentaré especialment la part de principis, que és la part conceptual, que d'alguna manera ha animat a fer unes propostes que són obertes i que també vosaltres, com a operadors, agents, com a mediadors, com a persones involucrades en aquest camp, ens podeu fer arribar altres propostes que puguin respondre en aquests principis i que, per tant, és un informe obert també a les particularitats de les vostres realitats. De fet, partim d'aquest primer eix, que són 3 eixos, bàsicament, la realitat social, les polítiques públiques i els operadors. Començarem comentant el primer eix dedicat a la realitat social. De fet, podríem dir, en termes escultòrics, que és el pedestal de l'informe, perquè és aquí on s'ha fet una radiografia de la societat catalana pel que fa al valor social de la cultura, al comportament dels públics culturals, a l'estat de la voluntat filantròpica, la importància que té la comunicació i també tots els seus protagonistes, que són les famílies, les institucions culturals i educatives, els mitjans i les xarxes de comunicació. Per tant, el principal principi que s'associa en aquesta realitat social és el principi de posar en relleu el valor social de la cultura. De fet, la cultura sempre s'ha dit que en els pressupostos públics era la Maria, ara serà la Marieta, perquè cada vegada són més reduïts, i d'alguna manera aquest posar en relleu el valor social de la cultura cal especialment per generar una corresponsabilitat social en la cultura en un context, que és el de la nostra societat, que es pot dir que ha delegat totes les seves responsabilitats, ha dimitit de les seves responsabilitats, i una d'elles és la corresponsabilitat social. Si pensem en una comunitat de veïns, ho han delegat en l'administrador de finques. Si pensem en la gent que vota i va pagar impostos, delega en els polítics la seva gestió i la seva administració, i els pares deleguen en les escoles la seva educació, l'educació dels seus fills. Per tant, és una societat que fa molt de temps que ha deixat de banda aquesta corresponsabilitat en la cultura i és important posar-ho de relleu des de diferents punts de vista. De fet, els principis que animen les estratègies d'aquest eix de la realitat social es fonamenta en el fet que tot ciutadà és un mecenes en potència. Però perquè això es produeixi cal canviar els hàbits i cal donar valor a factors emocionals que compten a l'hora de decidir o de fer un pas altruista i convertir-se en donant o en un actiu filantròpic. S'ha atorgat poc valor als sentiments de pertinença a la comunitat des del punt de vista patrimonial i artístic, i cal fer-ho, com també cal valorar la participació activa en la societat com a incentiu i alhora potenciar el voluntariat com a compromís amb la ciutadania. Sovint també els mitjans de comunicació i les seves xarxes no es fan ressò dels valors de les pràctiques de mecenatge filantròpic i de patrocini empresarial, com fan en altres àmbits, per exemple l'esport o la salut. I cal interessar-los en aquests valors i que se'n facin ressò sense excloure cap donant ni cap territori. Si passem al segon eix,
que és l'eix de les polítiques públiques, és un eix una mica més complex, ja que es divideix en 3-4 apartats. El que aquí es planteja són principis i estratègies de fàcil adaptació als canvis constants que es produeixen en les polítiques públiques. Propostes governamentals i noves disposicions fiscals han de respondre a l'heterogeni i particular sector cultural català, però també als valors i a la praxis i als objectius de les empreses patrocinadores amb interessos a Catalunya, cosa que no sempre es té present, i també el mecenatge filantròpic institucional, el micromecenatge o el mecenatge de proximitat. En quant a les estratègies governamentals en l'àmbit de la política cultural, que seria l'eix 2, aquest primer eix, cal assenyalar alguns principis. Primer, la política cultural s'ha de pensar que el mecenatge, o ha de fer-ho pensant que el mecenatge existeix, és a dir, ha d'introduir mentalment en les polítiques culturals públiques tenir previst el fet del mecenatge. Però també s'està produint i s'ha de produir un canvi de cultura del model de mecenatge que tenim actualment. Hi ha d'haver, doncs, un canvi mental important. Tornem també al principi del valor social, ja que és del tot necessari la posada en valor del patrocini empresarial en l'àmbit de la cultura, però que vagi més enllà de l'intercanvi del logotip, que és l'habitual, així com valorar el mecenatge filantròpic tant al gran, tant al petit, tant en un territori com en un altre, independentment de la major o menor donació que hi hagi en el fet de mecenatge. D'altra banda, també el principi de la formació, és a dir, per arribar a aquest canvi de model cal també, que és un canvi més complex, més costós a nivell de gestió, a nivell de recursos, i caldrà formar, assessorar i sensibilitzar els operadors culturals en aquest procés de canvi. Al mateix temps, cal afegir el principi de transparència perquè el model respongui a bones pràctiques i disposi de plataformes independents sobre les propostes culturals existents i que tingui present les característiques de les diverses tipologies dels donants. Cal també fomentar l'equilibri de posicions, és a dir, cal reflexionar sobre la posició dominant que sovint té l'administració pública a l'hora de buscar patrocini o mecenatge per a projectes de titularitat pública. L'administració no pot fer la competència a les iniciatives del tercer sector, fundacions, associacions, el qual cal afavorir en cas de conflicte d'interessos. En l'eix 2B, en les estratègies governamentals en l'àmbit de la política econòmica i fiscal, hi ha uns principis que, bé, com sabeu, Catalunya té unes competències fiscals limitades, però s'ha d'anar pensant en possibles i plenes competències en un futur. La llei espanyola de mecenatge, després de donar moltes voltes, ha acabat només amb una mena de reforma fiscal que modifica la llei 49 de 2002 de règim fiscal de les entitats sense fins lucratius i dels incentius fiscals al mecenatge i, per tant, és bàsic pensar en l'aprovació d'una llei catalana de mecenatge i patrocini per l'àmbit de la cultura que tingui en compte un seguit de principis. D'una banda, la visió global dels incentius fiscals, d'acord amb els impostos que tenim, l'IRPF, l'IRNR, és a dir, l'impost rendiment de no residents, l'impost de societats, el de successions, el de donacions, l'IVA, el de transmissions patrimonials, de conformitat amb la regulació del tercer sector i de la relació entre els sectors econòmics i socials i les administracions públiques. D'altra banda, aquesta llei també hauria de ser proporcional i justa i regir-se per l'equitat i proporcionalitat dels mecanismes d'incentiu fiscal. Un altre punt important d'aquesta llei seria intentar que les quotes de deducció i els valors màxims deduïbles afavoreixin l'aportació privada
per tal que sigui més eficient i l'aportació per part de la hisenda pública. I també, en un altre principi, es vol que la distribució territorial de la desgravació afavoreixi els territoris econòmicament febles o perifèrics de Barcelona amb activitats o actuacions prioritàries, al mateix temps que caldria distribuir equilibradament en el territori la base de donants i les entitats beneficiades per donatius desgravables. Transparència i difusió són principis que sempre van junts i també s'hauria de fer arribar a tota la societat la informació de les polítiques econòmiques fiscals tant als operadors com al conjunt de la societat. I, per últim, com a principi animador d'aquesta llei i vinculat a la transparència, es veu necessari la creació d'un observatori independent del mecenatge i el patrocini cultural que vetlli per l'impacte i el bon ús dels beneficis fiscals aportats que caldria també avaluar. El tercer eix d'aquest segon apartat, el 2C, la que correspon a les estratègies governamentals de regulació del tercer sector, del que se n'ha parlat, que hi ha manca de regulació en aquest nivell. És evident que les entitats del tercer sector no són totes iguals, que tenen una capacitat patrimonial diferent i destinen els seus recursos també a coses molt diferents. En aquest sentit, caldria donar un tractament legal i de foment diferenciat a aquestes entitats en funció d'aquests dos factors. I, d'altra banda, també caldria la cobertura legal i de foment amb el tipus de fundacions per aigua que gestionen altres fons fundacionals o faciliten l'ajut a tercers amb una finalitat de desgravació fiscal. I, per últim, el microfinançament també necessita suport, cobertura legal i assessorament de les plataformes catalanes que actuen en aquest moment perquè no hi ha un marc normatiu i en aquest moment també estan entrant plataformes internacionals com és Kickstarter, que acaba d'entrar amb Sonar +D, que modificarà, sens dubte, el panorama actual d'aquestes plataformes locals. És a dir, entrem en una dimensió ja molt més global i de competitivitat internacional. Per últim, el darrer eix, el 2D, que fa referència als àmbits de la comunicació i l'educació, està clar que basant-nos en una nova cultura del mecenatge que ha d'implicar a tots per igual en el compromís social per la cultura, serà necessari que tota la ciutadania s'involucri en la sostenibilitat de la vida cultural. Per això cal donar valor també a les persones i a les institucions que fan accions de patrocini i de mecenatge. Estem en un moment especial en què s'està promovent la cultura del co en co, en podríem dir, que és la cultura de la col·laboració, del cofinançament, de la coorganització, de la cooperació, de la coproducció, de la coordinació, cogeneració, cogestió, cohabitació, compartir, en definitiva. És la nova actitud que ha de superar l'egoisme de la nostra societat i que ha de començar des de les plataformes del sistema educatiu. També cal garantir la màxima transparència i l'accessibilitat a la informació als receptors i a la ciutadania en general. Molt sovint hi ha secrets de mecenatge que es guarden, no sempre són públics. I cal també donar valor a les notícies sobre mecenatge i patrocini cultural procedents d'arreu de Catalunya. Cal una sensibilització periodística en aquest sentit i trencar també la centralitat de Barcelona. Per últim, el darrer eix, que és el que correspon als operadors, a l'eix 3, com abans ha comentat en Lluís Bonet, certament les pràctiques de patrocini i mecenatge són molt variables a Catalunya i moltes vegades responen a qui, a què, a on, a qui, quina és la seva difusió, quin és el seu model de finançament.
I, com també ho comentava ell, qui s'endú més diners de mecenatge i patrocini en aquest moment són els festivals de música i la conservació i difusió de patrimoni cultural, és a dir, les pedres. Per tant, es proposen estratègies personalitzades per cada tipus d'operador. El primer bloc es dedica als actors culturals, que són també els receptors. I en primer lloc, i per tal que el projecte sigui eficaç i d'impacte, caldrà compartir els valors amb la societat, és a dir, que els projectes contribueixin a un millor desenvolupament cultural de la comunitat i que els mecenes i patrocinadors hi vulguin participar. Els projectes, doncs, han de ser eficaços, oberts als canvis de context propis d'una societat canviant i líquida, i les estratègies també han de ser flexibles i adaptables a les variables polítiques, econòmiques i tecnològiques. També als canvis de finançament i de gestió. Quantes vegades un projecte no es mou passa per diferents fases de finançament i de gestió completament diferents fins que s'executa, no? I, d'altra banda, també cal que hi hagi un compromís ètic entre organitzadors i patrocinadors. Un compromís que ha d'estar regit per la confiança i la transparència en l'execució dels projectes acordats i compartits, perquè és important una major participació de mecenes i patrocinadors en els òrgans de decisió de les entitats culturals, és a dir, en la seva governança. D'altra banda, el voluntariat al si de les organitzacions culturals també és important com a part de la cultura col·laborativa i del bé comú. A l'eix 3B, que tenim el grup dels operadors, que són els donants, mecenes o patrocinadors, donat el context canviant en el que ens movem, cal que els donants o mecenes impulsin també formes de suport innovadores que valorin recursos desaprofitats. Però, d'altra banda, tampoc no haurien d'abusar de la seva situació de poder i exigir contrapartides abusives o lesives per als promotors del projecte, ni que comportin o puguin comportar una instrumentalització de cap ordre a nivell polític, econòmic o social. Per tant, es proposa en aquest àmbit actuar en favor d'un compromís ciutadà amb les arts i el patrimoni i practicar una responsabilitat social corporativa al mateix temps que respectar la diversitat cultural, els drets culturals de la comunitat plural d'avui i actuar en els dos pols bàsics dels valors culturals avui, sense tensions a favor d'un pol o un altre. D'una banda, en un extrem hi trobaríem els valors patrimonials, històrics, artístics i lingüístics d'una comunitat i d'una altra, el talent creatiu i la capacitat de risc i d'innovació dels projectes. En conseqüència, els donants, mecenes i patrocinadors també han de partir de la mateixa base que teníem al principi, quan parlàvem de la realitat social, que és la sensibilitat, l'emotivitat i la participació en una experiència cultural compartida. Per últim, els darrers agents i operadors d'aquest eix són els mediadors. I per abordar el mecenatge i patrocini no n'hi ha prou amb ser gestor cultural. Es requereix desenvolupar una oferta formativa de qualitat i preparada per abordar aquest nou model. I en aquest sentit caldria desenvolupar un assessorament a les plataformes catalanes de micromecenatge perquè siguin més eficients, eficaces i transparents, però també cal incentivar plataformes de mediació entre donants i receptors per beneficiar ambdues parts i aconseguir una col·laboració millor, més pertinent i més eficaç. I, com ja s'ha esmentat en un altre dels eixos, un observatori de mecenatge i de patrocini cultural ajudaria a veure'n les motivacions i estudiar els comportaments dels públics més enllà de la xarxa de fidelitat entre la comunitat i les manifestacions culturals. Com us he dit al principi, en el decàleg
trobareu més resumits aquests principis que he comentat i després l'àmbit de les propostes que estan obertes a la vostra participació, als vostres comentaris i a tot el que vulgueu afegir-hi des de la vostra pràctica. Gràcies i res més per ara.